Pregunta o comentari, té la paraula el portaveu de Plataforma per Catalunya. Gràcies, senyor alcalde, regidors, regidores. Plataforma per Catalunya clarament votarem en contra d'aquesta i qualsevol altra proposta o moció que el que demana és donar diners públics de l'Ajuntament, en definitiva, diners dels ciutadans per ajudar els immigrants. Per això ja estan les ONGs, i si vostès mateixos els volen ajudar, vagin al seu banc o caixa i dels seus estalvis ajudi'ls tot el que vulguen. És molt fàcil en els diners dels demés voler quedar bé. Però ja s'ha vist aquí que els seus diners són molts més seus i com més en puguen recollir millor. Per tant, nosaltres els demanem que en els diners del poble, dels ciutadans, el que han de fer és ajudar les famílies de Roquetes que porten tot el pagant aquí els seus impostos, que contribueixen al creixement de la ciutat gastant els seus diners a les nostres botigues, no com fan la majoria d'immigrants que viuen aquí en el mínim i en la major part del diner que se'ls dona per a nosaltres és diner llençat i que no torna. Si aquestes ajudes, aquests diners, anessin a parar roqueteros, roqueteres, que estan passant per dificultats, aquests diners tard o pront te tornen, en forma d'impostos que poden pagar, en forma de donar riquesa a la nostra població. I què dir? Que mentre hi hagi un parat del poble, un roquetero o roquetera que porta tota una vida, la seva família, i ells aquí pagant i contribuint a Roquetes, i no tingui feina, l'Ajuntament s'hauria de donar vergonya de donar feina a un immigrant. L'Ajuntament no és una empresa privada. L'Ajuntament es deu al poble i com a tal ha de servir i donar serveis i les prestacions als roqueteros i roqueteres i no a aquestes persones que han vingut i continuen arribant a viure de les subvencions i ajudes, en el millor dels casos. Com creuen que senten les famílies que després de pagar tota una vida ara veuen com a ells no se'ls ajuda, se'ls pugen els impostos, no se'ls engalen els carrers per Nadals perquè diu l'Ajuntament que no hi ha diners, però sí hi ha diners per als immigrants? Res més. Algun comentari, senyor el portaveu del PAR? Gràcies, senyor alcalde. El grup municipal del Partit Popular votarà a favor perquè creiem que aquesta proposta és correcta, eficaç i beneficiosa a la ciutat en la integració dels nostres immigrants. Nosaltres, el Partit Popular, sempre hem dit que l'immigrant de la nostra ciutat que treballa, està integrat i que paga els impostos com tots els roqueteros i roqueteres, no es molesta i se'l té que ajudar a integrar-se. Això sí, la immigració té que estar controlada i sense que se'ns escapi de les mans. Gràcies. No sap més comentari. En tot cas, jo sí que afegiria que el que fa l'Ajuntament de Roquetes, en tot cas, és ajudar amb el que pot, legislar dins el que cap i gestionar els recursos que té per a totes i totes les persones que viuen a Roquetes, independentment del color de la pell, independentment de la seva creença, independentment de la seva procedència. Qui està empadronat a Roquetes és un ciutadà o ciutadana de Roquetes i, per tant, els recursos de l'Ajuntament són per a tothom igual. Per a tothom qui està, viu i treballa o està en atur a la població de Roquetes. Per tant, me sembla, senyor Jesús Fernández, que o desconeix la llei que hi ha en aquest país, me sembla que la desconeix absolutament, o en tot cas, vostè, en algunes de les seues paraules, crec que el que fa és infringir aquesta llei. Des de l'Ajuntament no la infringirem. Ajudarem a totes i cada una de les persones que viuen a Roquetes, que estan legalment al nostre país i que així ho necessiten. I li torno a repetir, sense distinció de raça, de color de pell, de creences religioses o d'ideologies. Totes les persones se mereixen ser ateses de forma correcta. I mentre estéssim, o jo desenvolupo l'alcaldia en aquest Ajuntament, i estic segur que la majoria dels grups aquí, com molt bé ha dit el portaveu del Partit Popular, aquesta gent tindrà el nostre ajut i la nostra atenció. I li diré el que li vaig dir l'altre dia. Hi ha paraules de vostè que avui ha dit aquí que són un insult, una vegada més, senyor Jesús Fernández, hi ha paraules que són un insult a la intel·ligència de les persones que majoritàriament formem aquesta taula. Passem a votació la proposta. Vots a favor? Vots en contra? Perdona. S'aprova amb el vot a favor d'Esquerra Republicana per Catalunya, Convergència i Unió, Partit Socialista de Catalunya, el Partit Popular i el vot en contra de Plataforma per Catalunya.